Litotúria patrocina l'Orache. Bona vesprada, res a veure, l'horatge que hem tingut les primeres hores del dia amb l'horatge que hem tingut a partir de mig matí. S'ha imposat el sol, però de matí teníem una franja de núvols amb certa activitat que descarregava sobre la mar i ha tocat de refiló punts de la marina, deixant precipitacions en el camp de Sant Antoni, en el cap de la nau, veient també els núvols que han quedat acumulats a l'interior de Castelló, on encara bufava el vent de mestral, amb ratxes que han superat els 60 i els 70 km per hora, i a la resta, a partir de migdia, pas de núvols sense més conseqüència. Les temperatures han quedat més o menys com les del cap de setmana, més o menys com estos últims dies. Les més baixes, en punts del nord i de l'interior, temperatures entre 5, 7, 8 i com a molt 9 graus en les zones més interiors de València. A les comarques més centrals, de Castelló, de València, nord i interior d'Alacant, temperatures entre els 11 i els 14 graus. I des del centre cap a la costa, temperatures més suaus, però no han passat des de 10 graus de Castelló, de València, de Tavernes de la Valldigna o també de la ciutat d'Alacant. Demà, un dia on per fi el vent no serà el protagonista, podrà bufar encara amb alguna ratxa moderada de matí en punts del nord. A les comarques centrals i del sud bufarà un poc de ponent fluix, fins i tot a partir de mig matí quedarà encalmat, i això donarà pas a que puga bufar el de vesprada el vent del sud-est. I a partir d'última hora del dia començarà a deixar-se sentir el vent de llebeig en punts de l'interior, i fins i tot demà pujaran lleugerament les temperatures màximes. En canvi, les mínimes no patiran canvis o tendiran a baixar amb gelades en punts del nord, en les zones de l'interior, on les temperatures quedaran pròximes o inferiors a 0 graus. En punts de la costa, també temperatures un parell de graus més baixes que esta passada nit, però al centre del dia, si fa no fa, tindrem temperatures pràcticament idèntiques a les d'avui. A partir de dimecres, el vent de llebeig porta més núvols, però poques precipitacions. Tenim probabilitat de precipitació sempre més alta en punts de l'interior, en les zones més ponent de la comunitat, els núvols més trencats, però també deixaran el cel prou ennuvolat en punts del centre de la costa, amb alguna goteta, ruixats de caràcter dèbil. El mateix cal esperar per dijous, núvols més compactes en punts de l'interior, avançant cap al nord i cap a punts de la costa, i sembla que divendres, tot i que no estan massa clares les previsions, tornaria el vent de ponent i això portaria temperatures més altes en punts de litoral. Litotúria ha patrocinado l'Orache.